Tu hi toques? Jo hi toco. Em dic Maria Rendon Galla i tinc 9 anys. Aquest és el meu primer any de piano. Estudio a l'estudi musical 143. M'agrada tocar el piano perquè la meva mare, amb 7 anys, estudiava el piano i fins i tot va guanyar una copa per inventar-se la seva pròpia cançó. Ara tocaré un tango. Espero que us agradi.